Las afortunadas que tienen minutas caputadas ya pasan puyando encima el bulo. Respira la suave brisa y di hola a los dios. Senyoreta Evans, senyor Evans, se'ls veu molt elegants aquest estiu. Benvingut a la nostra. Gràcies, Charles. Hola, boy. Ah, podeu buscar-li un nombre al meu cotxe? Encara que tinguéssim que plantar un arbre. Fulton? Puc dir-vos. Benvingut de nou. A casa, per fi. I els fulletons? Aquest any hem imprès els fulletons a tot color. Inspirador. Ah, per cert, vull reduir les audicions a 30 segons. Els artistes amateurs són... Esgotadors? Sí. Us entenc. I si tinc... Tenim l'oportunitat de guanyar el Premi Estrella Brillant? De nou? On el posarem? Estem pensant en ampliar la vitrina de trofeus. Els dissenys ja estan al meu despatx. Fulton, ets molt eficient. Bé. El que vam parlar dels empleats? Bé. Amb discreció. Fabulós. Pareu. Sí. Brillant! Xarpei! Noies! Li pongo la mà com sempre, senyoreta Evans. Gràcies, Javier. L'he malejat aquí l'Ali a la meva dreta. Ah, i seria fabulós si les orientessis cada hora, segons es vols. Bueno, gracias a la amabilitat de la teva mare, estàs entendido. Pero no se preocupe, me aseguraré de que el nuevo socorrista coneixi perfectamente las teves preferencias. Bé, i quin era el tema del concurs de talents d'aquest estiu, Xarpei? La redempció. M'encanta! Ha sigut un any molt tràgic, noies. El meu departament de teatre va ser envaït per intrusos. Cantants procedents del laboratori de química i dels vestuaris. Un xoc terrible. Germaneta, tenim la piscina, el club i tot l'estiu sencer per divertir-nos. I l'espai està remodelat. Hi ha una neteja de cutis del bucat i un massatge d'algues al menú. Què podria ser més fabulós? Més gel. Ara mateix no hi ha llaves. Fes fora lo antic i agafa el que és nou. Adéu, núvol gris, hola, cel blau. Banyar-me jo puc a dins de l'espa. Dia sense fi, el món sencer pensant en mi. Perdoni? Gràcies. T'he importat d'Anglaterra, socorristes del Brasil, tovalloles de Turquia i el gall indimputat de Meien. Ens relaxarem tots junts. Tu, tu, fora. Ho vull fabulós, és el meu simple desig. Tot ben fabulós, gran i perfecte caprix. Vull algú inspirador que m'ajudi a ser millor. Ho vull un xic fabulós, tampoc n'hi ha per tant. Porta'm les xancles, ximixo. On és la bossa de Prada? La cinta de Tiffany, vinga. I així podré anar a passejar. Un estiu com cada mes. Jo en vull més. Un bon fabulós és el teu simple desig. Tot ben fabulós, gran i perfecte caprins. L'algú inspirador que la Juli és ben millor. Ho vol un xic fabulós, tampoc n'hi ha per tant. És pa fabulós, és pan fabulós. La gesma, tot és fabulós, també ho és la broca. Moda total, brillant, fabulós. Sí, ella ho vol, però ben fabulós. No hi ha res per dir. Tot ha de ser ben perfecte per mi. Ho vol fabulós, és el seu simple desig. Tot ben fabulós, gran i perfecte capric. Dona algú inspirador que l'ajudi a ser millor. Ho vol un xic fabulós, se'n parla per tant. Això no ho vull, això és un rotllo. Això m'ho fem, en vull més.
Ovul, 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 ovul. Ovul fabulos. Ovul fabulos. Forza! Cabells fabulosos, un nas bé genial. Ulls fabulosos i un somriure total. Oh, m'agrada el que veig, m'agrada el món. És absolutament fabulós. Fabulós, fabulós, fabulós. És perfecte. No! Sí! Actin! Actin, no passa res! Som la nova socorrista. Espera, ets soci del club? Et vaig dir que contractés en Troy Bolton, no a tots els alumnes d'Iskai! Tu em vas dir que contractés en Troy Bolton. Costa que costi. I per què no em vas avisar sobre els només? Bé, evidentment, vaig parlar del tema amb la Junta de Lava Springs. La Junta, és a dir, la nostra... Mama! Que ve la Montet i els Wildcats! Mama, que m'ha escut! Pensa en el teu futur, carinyo. Són els teus companys de classe i no els antics empleats de Lava Springs. No són els meus companys! M'arruïnaran el meu concurs. Pensa en els nous talents que tindràs pel concurs. Mamà, has sentit el que acabo de dir? Xxxt! Oh, Ryan, parla amb la mamà! Hola, mamà. Carinyo. Com està el meu nen guapo? Digue-li a ta germana que si es preocupa tant li sortiran arrugues. Ja li he dit dos cops. Els vull tots fora. Però la teva mare va insistent. Ah, no em mencionis aquella traïdora aficionada a ioga. Si no pots despedir-los, fes que vulgui marxar.